Fito i Fitipaldis, Amaya, Hombres G, Zahara, Olafur Arnalds, Natàlia Lacunza, Sidecars i Salvador Sobral són només alguns dels artistes amb els que t'emocionaràs a la 24a edició del Banco Mediolanum Festival Mileni. Descobreix tota la programació i compra les teves entrades a festivalmileni.com. Banco Mediolanum Festival Mileni, la música que t'agrada.